Molt bé, moltes gràcies. Rubén. Sí, per al·lusions en primer lloc i per també posar alguns conceptes clars. Primer de tot voldria agrair a Sant Adrià en Comú haver participat conjuntament d'aquesta moció, perquè sembla que som molt valents, perquè sembla que al fer aquesta moció el que ens estan dient és que quan fem de corretja de transmissió dels moviments veïnals el que estem fent és generar frustració i el que estem fent és fer demagògia. Jo crec que no, jo crec que els 2.500 veïns que ens van votar aquest grup municipal ens van votar precisament per fer de corretja de transmissió del que volen els veïns. La nostra posició, per molt que s'hi esmercin, no ha canviat. Hem sigut totalment coherents en tot aquest temps. Sí que volem la Rambleta, aquesta Rambleta necessitava un canvi urgent, necessitava deixar de ser un aparcament a precari, necessitava una reforma urgent, una millora del manteniment, és una evidència. I tant que estem a favor de canviar i de reformar la Rambleta. De fet, a l'anterior moció no ens han demanat que demanem a altres administracions que ens ajudin. No era aquesta votació o votar el conveni perquè ens donin els diners de l'AMB per fer la reforma de la Rambleta, no era precisament això. Per tant, no sé què ens esteu dient quan en realitat hem fet el mateix que vosaltres ens demaneu que fem. La nostra posició, com dic, ha sigut totalment coherent aquest temps. La regidora Ruth ens deia que hem tingut temps per presentar al·legacions, que hem tingut temps per fer moltes coses. I jo li dic, si és veritat, tenim molt de temps, però mira, fa escassament un mes aquí ens vam presentar, jo mateix vaig presentar la meva candidatura a l'alcaldia, era tan fàcil com que l'haguessin votat. Si volem que els hi fem la feina, doncs era tan fàcil com haver-nos votat a nosaltres i no a vosaltres mateixos. Nosaltres sí que agraïm al PSC que hagi canviat, perquè va començar dient que hi hauria una tala de 200 arbres i ens està acabant dient que vol fer un trasplantament. Li agraïm. El que passa és que tenen un problema de credibilitat. Tenen un problema que la senyora Ruth Soto li ha dit als veïns que fer un trasplantament és enviar aquests arbres a un cementiri d'arbres. I per tant, si vostè està dient això, és evident que ningú vulgui fer aquest trasplantament. Per això el que estem fent és un exercici de coherència i un exercici de responsabilitat i demanar-los que aturin el projecte, que el repensin, que el readaptin. I jo crec que si han passat de talar 200 arbres a replantar-los tots, encara som a temps d'encabir la majoria d'arbres que hi ha aquí a la Rambleta en el projecte que estan executant. Si van enviar 12.000 flyers, com ha dit la senyora Soto, i només van participar 200 persones, és que tenim un problema. I en tot cas, si van ser 3.000, com ens havien dit en una reunió anterior, i la gent, molta gent ni tan sols recorda haver rebut aquest díptic, és que tenim un problema seriós amb el tema de la participació. I tant és així que us vull explicar una anècdota personal. Un membre molt destacat d'una associació de veïns em va dir que estava encantat amb la reforma que es feia a la Rambleta. L'altre dia me'l vaig trobar en una concentració amb els veïns i em va comentar: Rubén, tu hi eres en aquella reunió, ningú ens va dir que es talaven 200 arbres. Per tant, si nosaltres anem a un procés participatiu on ens expliquen que es faran un bosc xupiguai, que serà genial, que hi haurà molt més zona verda que hi ha ara, però després, a l'hora de la veritat, resulta que això comporta talar 200 arbres, no s'està fent una autèntica participació. S'està enganyant els veïns i no s'està dient tota la veritat. Per acabar, per al·lusions a la Isabel, nosaltres continuarem trucant sempre
sempre per articular l'oposició, com hem fet aquesta vegada, perquè ho hem de dir, nosaltres hem trucat a la majoria d'aquesta oposició per oferir-los el que anàvem a fer i per dir-los si es volien sumar. Això és una qüestió lliure i ho continuarem fent sempre, Isabel, perquè amb més i els 800 votants que t'han votat els respectem moltíssim, però també demanem que avui no veníem aquí a parlar de nosaltres, no veníem a parlar dels partits, avui veníem a parlar dels arbres i dels ciutadans que estan liderant una participació i dels veïns que estan liderant aquesta oposició a la tala dels arbres. Jo no tinc gaire cosa més a dir, més que demanar als grups que han demanat, que han expressat que no votaran favorablement aquesta moció, que s'ho replantegin, jo crec que som a temps, i que facin un vot favorable en aquesta moció. Moltes gràcies. Sí, un moment. Mira, Rubén.